Fa dos anys, amb la investidura de Ximo Puig, van facilitar deixar enrere 20 anys del govern del Partit Popular. Des d'aleshores jo destacaria la nostra feina en el reconeixement i en l'assegurament dels drets de les dones i del col·lectiu LGTBI com a drets humans. Per exemple, la nostra feina junt al Consell per a la que després va ser la llei trans, però especialment la seva negociació dins del Parlament Valencià per a que totes les reivindicacions del col·lectiu LGTBI estiguin reflexades en aquesta llei. També gràcies a Podem i des dels inicis de la legislatura vam aconseguir que les dones supervivents de violència masclista no necessitaren ni de denúncia ni de sentència per a accedir als recursos, sinó que ho feren a través d'una acreditació per part dels serveis especialitzats en violència contra les dones. Queden dos anys i en aquests dos anys necessitem que els canvis siguin més estructurals. Mai cap comissió parlamentària s'havia assegut a escoltar i a parlar amb les supervivents de violència masclista. Ho vam fer nosaltres i ens van dir que les seues condicions dins de les cases d'acollida no eren òptimes. Per això ara nosaltres ens focalitzarem encara més en aquest canvi estructural.